Bé, el festival, el primer any es va dir Mondo, es va fer fa 2 anys, era el 2007 i el 2008 es va dir Per Hill Sound. És, diguem, l'activitat més gran que ens hem proposat com a associació. No és res més que pretenia ser o pretén ser una plataforma per joves creadors tinguin espais que moltes vegades els hi costa molt trobar-los i que siguin espais on puguin fer difusió del que estan fent ells. Sempre ho parlem, el fet del moviment associatiu i el teixit associatiu que hi ha a Reus. És molt important, de fet, alguna vegada amb l'Ajuntament que hi havíem parlat, de vegades hi ha com a censades més de 400 entitats, el qual per una ciutat com és Reus considero que són moltes entitats. Jo suposo que és fruit primer d'un procés històric o d'una tradició històrica de Reus en què la gent sempre ha participat molt de la ciutat i també fruit de, a vegades, potser una necessitat de col·lectius de gent que pretenien que hi hagués algun tipus d'activitat concreta a la ciutat i que diguem que l'Ajuntament no organitzava. Per tant, si no organitza l'Ajuntament, possiblement ets tu que com a associació la voldries organitzar. Totes aquestes associacions són sense ànim de lucre, per tant no és un motiu econòmic, no és com anar a la feina que et vindrà de gust o no, però ja has d'anar perquè és on t'hi guanyes la vida, això ho fas més per gust. I sobretot el premi on veus el guany a nivell personal és un cop ha passat l'activitat, que arribes a casa, que estàs cansat, que te poses les espardenyes, diguem, i dius, ostres, la que hem liat, no? I crec que aquest és el premi, diguem, de tota la feina, perquè és molta feina realment la que origina organitzar coses i crec que el premi és aquest, no? Arribar a casa i dir, ostres, que bé que ha sortit, o no, potser a vegades no surt tan bé, però en tot cas que de zero d'una idea que igual ha nascut en un bar una nit de borratxera per entendre'ns i de que agafes i va agafant cos fins al dia que la realitzes i bueno, tot aquest procés és molt interessant per mi. Crec que els col·lectius, siguin formals o no formals, són l'única eina o és la força que podem tenir com a societat per mirar de transformar aquest món que et pot agradar més o menys, però en tot cas hi ha un munt de coses a millorar. No? I crec que l'associacionisme en aquest sentit és la millor eina, la millor arma, diguem, per organitzar-se i lluitar a nivell social de totes les injustícies que podrien haver-hi. Les associacions necessiten donar-se a conèixer. Tradicionalment, la Diada de Sant Jordi sempre ha estat un punt de trobada per les entitats reusenques. Aquest dia, les associacions se sumen a la venda de roses i llibres al casc antic de la ciutat i aprofiten per difondre les seves activitats al públic en general. A més, des del 2008, existeix la Fira d'Entitats de Reus, una trobada anual per difondre l'associacionisme reusenc, que compta amb la participació de més d'un centenar d'entitats que també s'encarreguen d'organitzar tota mena d'activitats al llarg de la jornada. Les associacions de Reus també tenen presència a la xarxa gràcies a un nou espai web on es fomenta la interrelació entre elles, a més de donar a conèixer a la ciutadania què són i què fan. Una eina útil, sobretot per a aquelles entitats més joves que organitzen activitats habitualment, és la Guia d'Espais i Equipaments Juvenils de la ciutat de Reus. A través d'aquesta plana web pots trobar i tramitar des d'una sala per fer un taller o conferència fins a una pista esportiva on muntar un torneig, passant per un espai on organitzar un concert. Si tens ganes de tirar endavant una entitat i no saps per on començar, pots demanar informació a l'Institut Municipal d'Acció Cultural. Jo trobo que primer us hauríeu de plantejar a veure quina activitat voleu muntar abans de començar els passos per fer l'associació, perquè l'associació jo crec que seria
un pas important perquè crees una persona jurídica, per tant, es constituï d'una persona jurídica i abans de constituir aquesta persona jurídica has de tenir clar que la vols constituir. De tota manera, per muntar l'associació està tot molt pautat. El més pràctic és anar seguint els passos que estan marcats per la Generalitat. Els passos per muntar l'associació són, primer, constituir un grup que reuneixi el grup i que decideixi muntar l'associació. Llavors ha de fer un acte de constitució de l'associació. Després ha de buscar uns estatuts que s'adiguin als seus objectius. A dins a la web de la Generalitat, a gencat.cat, hi ha un apartat d'associacions i trobareu diferents models de tipus d'estatuts que es poden adequar a la vostra entitat. Heu de presentar els estatuts a la Direcció General de Dret i Entitats Jurídiques, que és a Tarragona. Un cop esteu reconeguts com a entitat, encara no tindreu la personalitat jurídica completa, haureu de demanar un NIF, un número d'identificació fiscal, a Hisenda, i un cop hagueu acabat tot aquest procés ja tindreu l'entitat constituïda. Un cop tingueu l'entitat constituïda podreu accedir als ajuts públics, que són de l'administració, bàsicament serien de l'administració de la Generalitat i de l'administració local, bàsicament. Si necessiteu un local per reunir-vos, podeu acudir a l'administració a veure si us pot cedir algun local, en aquest cas a l'administració, l'Ajuntament de Reus, a través de diferents àmbits d'actuació. Els centres cívics acullen entitats. La Secretaria de Joventut de la Generalitat de Catalunya té una pàgina que és jove.cat, on pots trobar tots els passos i resposta a totes les qüestions que et plantegis sobre associacionisme juvenil i associacionisme en general. Jaume, te fotré una patada al cul.